Soc Ignasi Martí, soc professor al Departament de Societat, Política i Sostenibilitat a ESADE, a la Universitat de Ramon Llull, i a més soc director de l'Institut d'Innovació Social i dins de l'Institut d'Innovació Social, director de l'Observatori de l'Habitatge Digne. La meva recerca es centra en processos d'acció col·lectiva i en particular d'innovació social per tractar d'enfrontar-se a diferents reptes socials. I en particular els darrers anys m'he centrat en tot el que té a veure amb la problemàtica al voltant de l'habitatge. Per aquest motiu, fa un parell d'anys vam crear dins de l'Institut d'Innovació Social l'Observatori de l'Habitatge Digne, on bàsicament el que volem és generar coneixement al voltant de situacions on precisament l'accés i la permanència a l'habitatge no és digne i també generar coneixement i generar espais on puguem treballar a nivell col·lectiu. Un exemple molt concret és que tenim espais on ajuntem a gent que està involucrada o afectada en tot el que té a veure amb la crisi habitacional. Llavors parlem des del sector privat, des del sector social, el sector públic i també l'activisme per tractar de transformar aquesta realitat i aquesta crisi que vivim avui en dia. L'ICREA, per una banda, suposa òbviament un reconeixement a la feina feta, però per nosaltres, i he dit parlo en plural, no és el més important. El més important és que això significa també un recolzament per la feina que estem fent. I aquesta ajuda arriba en un moment important per nosaltres, perquè és cert que trobar finançament per fer recerca en problemàtiques socials no és fàcil i, per tant, aquest tipus de recolzament és molt important i és rellevant. Sobretot en un moment en què, lamentablement, aquesta crisi habitacional és més i més palesa en el país.